Nàdia, moltíssimes gràcies per venir. Moltes gràcies. Quina aplicació fa servir més a nivell banca? Sí, sí que faig servir, en tinc dues, una per la banca on puc veure el meu compte i els meus moviments, i l'altra on tinc les targetes. A mi la Nàdia em va encantar, perquè es veu, et mira tota l'estona, està allà present, i llavors, com aquest perfil, si busquem un perfil empàtic de comercial, la veig molt versàtil, no? I, com saps, el nostre banc és una banca ètica i sostenible. També ens agradaria saber si tu, com a persona, també estàs involucrada en coses de sostenibilitat. Bueno, a diari a casa, per exemple, el tema reciclatge, tot això sí que ho fem, però res més. Jo tot el procés l'hagués descartat fins a l'entrevista, perquè t'adones que ella diu la veritat. No intenta fingir, té honestedat, és un valor que es percep. Té un punt mediador, també té un punt, m'agrada perquè té un punt natural que crec que a la gent se li acostarà. Estic pensant en la convivència amb els companys, amb el treball en equip. I aquesta dolcesa que també transmet, crec que, en part, a altres competències pot ser molt interessant. Crec que la vol ja per màrqueting. Exacte. Jo crec que ja la vol per màrqueting. La vols per tu, res a dir. Ja la formatejarà del tot. A la seva manera. Hi ha un bon rotllo a màrqueting que no vegis.